El grup municipal de Poble Actiu valora de forma positiva la decisió de l'Ajuntament d'Igualada d'establir la vianalització permanent de la Rambla Sant Isidre, una proposta que la formació ja defensava des de l'octubre de 2018, unint les dues zones vianalitzades actualment, el casc antic i els carrers a l'entorn de Cal Font. La proposta de Poble Actiu és ampliar la zona per a vianants de la Rambla per restringir també la circulació de vehicles als carrers d'Òdena, Sant Josep i Sant Pau, permetent en conseqüència restringir el trànsit a la Rambla Vivers fins al seu límit amb el carrer Sant Jordi. El carrer d'Òdena, entre el Passeig i la Rambla, ja és actualment un carrer molt utilitzat pels vianants, encara que l'amplada del carrer obliga els vianants a pujar i baixar de la vorera constantment. Amb aquesta proposta, Poble Actiu afirma que la seguretat vial a l'entorn de l'Ateneu Igualadí milloraria considerablement i és una mesura necessària perquè és un dels espais del centre de la ciutat que registra un major trànsit de vianants per l'entrada i sortida de les famílies a l'escola i també per l'activitat pròpia de l'equipament sociocultural.